Ja ho hem dit més d'un cop que l'inici de Lliga està sent molt dur a nivell de rivals, amb partits molt exigents, contra grans equips. Aquesta setmana no és diferent. L'Irun és un tros d'equip que fa moltes coses bé, que té una idea de joc molt definida, amb grans jugadors, amb aquesta capacitat individual, però també amb aquest bon desenvolupament col·lectiu. Un equip que està sent capaç de generar, de jugar partits on sempre, excepte el de Tarazona, hi ha molts gols. Això ja ens diu doncs, la capacitat que estan tenint per amenaçar la porteria contrària, i nosaltres tenim moltes ganes de tornar a jugar a casa amb la nostra gent, de fer un gran partit. Sabem que per guanyar el partit hem d'estar a un nivell altíssim perquè el rival ens ho exigeix, i evidentment doncs, amb ganes de seguir creixent com a equip, de seguir consolidant coses, de seguir evolucionant i de seguir apropant-se doncs, a la nostra millor versió. Bon dia, Ferran. A més, també ve un equip com el Real Unión, que ha jugat la setmana, que pot tenir les cames més cansades que vosaltres. No sé si en aquest sentit tens pensat incidir en algun aspecte més per forçar-nos físicament, o si, per exemple, valoraràs el partit com qualsevol altre rival dur com el que hem tingut. Estem a una alçada de la temporada on tothom va amb energia, on tothom no portes tants partits a l'esquena com per notar certa fatiga. Igualment és un aspecte que nosaltres no podem saber si a ells els afectarà l'haver jugat partit entre setmana o no. Tenen una plantilla llarga, una plantilla on tenen bons jugadors, on tenen alternatives i han anat movent els 11s. Llavors, ja et dic que és una cosa que nosaltres tampoc podem saber com els afectarà. El que sí que sabem és quin partit volem jugar a casa. Volem jugar en un ritme alt, on l'equip busqui porteria contrària, on seguim amb aquesta línia de ser sòlids al darrere i de concedir poc, però nosaltres el que volem és que quan la gent ve al Nacional vegi un equip que va per la victòria, que busca amb insistència la porteria contrària i que al final té aquest generar ocasions entre sella i sella per buscar això, apropar-nos al gol i apropar-nos als 3 punts. Llavors, el que hem de tenir clar és que aquest és el partit que volem jugar, que aquest és el ritme en el que ens hem de moure, evidentment interpretant el que passa dins del partit, però és el que hem de tenir entre sella i sella quan juguem al Nacional. Seria la primera pregunta. A diferència de l'etapa anterior, tu acostumes a adaptar més els rivals, a modificar, tot i que ara estaves parlant d'això, d'aquests trets que han d'identificar l'equip, però en aquest Real Unión, quines especificitats, diguéssim, pot tenir i quines adaptacions hauries de fer? Jo crec que hi ha dos línies en les que s'han de treballar i en les que nosaltres entenem que ha d'anar l'equip. Una és el ser el més eficients possible dins la categoria, el potenciar aquelles coses que en les que som forts, aquelles en les que sentim que no ho som tant, doncs trobar estratègies i mecanismes doncs perquè no ens penalitzin i ens permetin ser el més competitiu possibles, i alhora tot el treball que hi ha en el dia a dia per seguir evolucionant com a equip, per seguir evolucionant els jugadors i perquè això faci que el nostre màxim com a equip sempre estigui en creixement. Llavors, en aquest inici de competició la línia ha estat una miqueta la mateixa, o sigui, veure com ho podíem fer per treure el màxim de punts possibles mentre anàvem doncs, acabant de perfilar certes coses en el nostre procés com a equip per apropar-nos al màxim a allò que volem i al nostre sostre competitiu. Llavors, aquesta setmana ve un equip que com deia, té aquesta capacitat doncs, per atacar ràpid, és un equip que surt bé cap endavant en situacions de recuperació, però que també és un equip que en situacions d'atac organitzat i d'atacs llargs té capacitat per ficar-te a camp, o sigui, per ficar-se a camp contrari, per tindre bon joc interior, quan activen allà els jugadors que es fiquen per dins a les mitges puntes, llavors
passant a ser més verticals, tenen gent per fora, per anar de fora a dins, també per anar de fora a fora, tenen jugadors que quan s'apropen a l'àrea són perillosos, i a part és un equip doncs, que aquesta fase defensiva doncs, la veritat que intenta incomodar molt el rival. Llavors hem de seguir en aquells punts on nosaltres creiem que hem de seguir millorant i seguir consolidant coses, atendre el que ens demana el partit en si, i com he dit al principi, hi ha dos punts que per mi són fonamentals. Un és com ho fem per ser el més eficients possibles, perquè al final la competició va de partit en partit i no s'atura, llavors hem de compaginar això amb tot aquest procés de millora, de creixement i que ens agafem els màxims punts possibles a l'arribar a la nostra millor versió. Parla de classificació, però és un partit contra un rival de part alta de la taula. Bueno, al final és una carrera de fons. Els punts valen el mateix a la jornada 10 que a la jornada 30, i ho important és quan es portes a la 38. Llavors, aquí, en funció dels punts que ets capaç de sumar durant la temporada, et veus en una situació o una altra. Ja ho he dit, que és important en quines situacions veiem el mes d'abril. Entremig passaran moltíssimes coses. Tots els equips tenen dinàmiques millors, dinàmiques no tan bones, i al final hem de ser estables i mirar-nos a nosaltres. A mi el que facin els demés no em preocuparà fins la jornada 38, que llavors miraré què han fet per saber on estem. Però bueno, al final el que ens ha de preocupar és la quantitat de punts que som nosaltres capaços de sumar, perquè són els que et posen en una situació o en una altra a la classificació. Més o menys cada temporada el llindar de punts no és que vari moltíssim, saps més o menys quants punts has de tenir per estar en segons quina situació, però en aquest camí el que no podem fer és ficar-nos a jugar cada setmana el nostre partit i els demés. O sigui, els demés que facin el que tinguin que fer, que facin el seu camí, que nosaltres fem el nostre, i el que ens ha de ocupar i el que ens ha de generar, o sigui, el que ha de centrar la nostra atenció és ser el més competitius possibles per sumar molts punts i seguir creixent com a equip. Baixes, la de Jesús, sí, Martí segurament arribi, Jesús aquesta setmana no. No sé si també el partit aquest contra el Real Unió a casa pot servir una mica de preparatori pel partit. Bueno, ho parlàvem abans, o sigui, hi ha moltes coses que l'equip està fent bé. Parlàvem abans, deien que en cas de guanyar diumenge doncs, es donava una situació que no s'havia donat en darreres temporades, que era l'estar 6 partits seguits doncs puntuant. També el tema de les porteries a 0 d'Oller i de més. Bueno, l'equip està fent moltes coses bé i això, doncs, evidentment, doncs, per la feina que fan els nois durant la setmana, doncs, és molt positiu perquè veuen que hi ha fruit. Tot i així, no ens volem aturar i és que volem més. El partit de diumenge, en un inici d'ahir on hem tingut 4 partits fora, només hem pogut jugar 2 a casa, i 2 a casa de molta exigència, doncs a nosaltres ens genera ja un plus de motivació el tornar al Nacional amb la nostra afició, amb ganes de fer un molt bon partit. I és cert que el calendari està sent molt, molt dur i bueno, és la categoria, i al final en el camí la importància la tenen tots els partits. Llavors ara màxima atenció al partit immediat, doncs no atenem a res més que no sigui el partit de diumenge. I sobre el tema de l'Alberto ens ajuda en tot, perquè és un molt bon noi, perquè és un gran company i bueno, perquè hi ha un molt bon vestidor i passa també perquè hi ha gent com l'Alberto.